presentem en esta 50a edició de la Fira del Llibre de València el fèmur d'Eva de Fanny Grande, que ha estat publicat per 140 i que ja arriba a la segona edició. Fanny, benvinguda. Moltes gràcies. Una primera obra en esta 50a edició de la Fira del Llibre. Ha sigut tot com si ho haguera demanat als Reis, eh? Sí. Que dic, vull fer el primer llibre que coincidisca en el 50 aniversari de la Fira del Llibre. I els Reis d'Orient ho han donat. Sí, i m'han donat fins i tot la segona edició. Abans de demanar-la també, és que estan esplèndids. Parlem un poc de la Fira de la Fira del Llibre, però també parlem del fèmur d'Eva. Vale. Parlem del fèmur d'Eva, un bloc que es converteix en paper. Era un blog que estava en internet, a la xarxa, i la veritat és que tenia tantíssimes lectures que va començar a tindre un protagonisme més del que jo m'esperava, perquè jo estava allà a casa, sempre ho conto, que jo estava allà en casa, en xandall, escrivint, i de sobte un dia m'avisen que era trending topic en Twitter, no? Jo dic, com que trending topic? I això, i vaig veure que era el principi de Banquímedes, que va ser el primer trending topic, i a partir d'ahí és com que va agafar més aire el blog, va tindre molta repercussió aquest post i ha sigut sempre ja, des d'aquest moment que va ser, el vaig obrir en març, no, en gener de 2012, en juny, que va ser més o menys quan va ser lo de Banquímedes, ja en progressió. Cada divendres més lectors, més comentaris, més feedback, fins a l'últim moment que, quan el vaig tancar, que Bromera me va oferir l'oportunitat de dur-lo al paper, que ahí és la famosa anècdota que jo us digui, no, que està a internet gratis, no el publiqueu, i ells me van llevar la idea. Paper. Una tendència que s'està donant ja en els últims... És curiós. En els últims temps, aquesta tendència del bloc al paper. És curiós, sí. L'altre dia vam estar haciendo una xerrada també sobre... N'hi havia una altra escriptora que... Chloe... Ai, ara no me'n recordo el nom. Bé, que també tenia... Estava escrivint en xarxes i ara va publicar una novel·la. I és curiós perquè... sembla que el paper i el món del llibre sempre està en crisi, però sembla que quan tu el passes a paper és quan li dones aquest prestigi per al lector també, no? El convertixes en aquest objecte, el lector per ser, de que tu seus a un lloc. I és curiós perquè també hi ha persones que a les xarxes no li donen molta credibilitat i a les xarxes se fa molt bona literatura, se fa molt bon periodisme i en el meu cas ha sigut una visibilitat que no tenia si no hagués sigut per les xarxes. L'altre dia va ser curiós perquè dic, jo he fet tot el camí, perquè jo vinc de la premsa, del quan escrivia en El Mundo i en Levante, o sea, del paper de premsa a la xarxa i ara al paper de llibre. O sea, passa per totes les etapes. Per totes les etapes. Sí, sí. Com està la tria de la selecció que has fet de les teues entrades al blog per a passar-les al paper? Perquè ahí sí que hi ha una Fanny Grande montadora, sí, montadora sí, sí, per a sí, composar sí. Tot el llibre, tota la tripa del llibre. Va estar una tasca que me va agradar molt, perquè a mi m'agrada molt la feina d'escriptori, no? De treballar i d'organitzar continguts. I des del principi sabia que volia fer uns blocs temàtics, que no fora replegar el bloc i volcar-lo cronològicament. I vam fer 5 blocs temàtics, n'hi ha un que és més de caràcter polític, un altre més social, n'hi ha un xicotet sobre l'ero de RTVB, perquè jo pensé que havia d'estar, perquè a mi m'ha passat això també, el tancament de Radio Televisió Valenciana, n'hi ha un altre que és sobre Sant Olaf, que són ixe capítol és fascinant, és molt divertit. I després està els elogis, i un sisè que ha sigut la sorpresa que jo també he volgut donar als lectors, que són textos de l'any 2000, que quan jo escrivia en El Mundo, són textos que d'alguna manera... Has volgut recuperar... Clar, els lectors que no me coneixien d'abans, diuen, esta xica du molts anys escrivint, no? És com una... com dir, mira, jo ja escrivia en l'any 2000 d'homofòbia, de maltractament, de que la tele no anava bé, de moltes coses que ara he reprès i aquests temes els he tractat amb més profunditat, perquè les xarxes i el blog el que també donava l'oportunitat és de tractar amb molta profunditat perquè pots anar oferint més continguts en els links. I està en aquesta tria feta en els 5 blogs més un. Una qüestió molt important d'un blog i sobretot dels mitjans digitals és que aquesta societat 2.0 que ens permetís interactuar. Uh-huh. El llibre no ho permet de la mateixa manera perquè el llibre ja és una qüestió més solitària. Però tu també ho has considerat, és a dir, en les teues entrades en el Facebook involucraves a molta gent, sí. I així en el llibre has intentat passar-ho també, perquè el llibre no és sí. Fanny Grande, sinó és Fanny Grande clar. I que ha un sentit orteguià, i les seues circumstàncies. Sí, i les meves circumstàncies femurianes, sí. Una cosa que estic supercontenta és haver pogut incloure al llibre els lectors. Tots els posts estan encapçalats per un tuit d'un lector, tots.
exceptes de Sant Olaf que estan introduïts per frases reals de la sèrie Les xiques d'oro de Rose Nyland. Però tots els lectors que en algun moment han interactuat amb mi a les xarxes he intentat dur-los al llibre també. I després el tema dels links ho hem suplit perquè estan tots exposts, tenen unes notes femorianes, estan actualitzats i hem triat també aquells que no s'han fet veig, no? Hem triat, no estan tots, hem fet una tria de tots els que realment encara tenen vigència i els dixes i són fresquets, no? De fet, la gent ara, sobretot en la fira, que he tingut el plaer immens de retrobar-me amb molts lectors que ja l'han llegit i me venen en el llibre en post-its per a preguntar-me coses, que això me fa superfeliç. Fa... O sigui, sí, que sí. També existeix aquesta interacció. Molt, sí. Molt. Sí. A més, un llibre que també participen altres qüestions, un llibre que té música, té música i és un llibre que té art. Que té art. Pues he portat així per a que vegin la fantàstica portada que tenim, que és una portada única. I este és l'original de la portada de Jordi Costa Plazas. És un quadre fet portada. Sí, sí, sí. Quan vam anar a Barcelona a presentar-lo a la llibreria Libris, vingué Jordi Costa Plazas i en la seva immensa generositat, que no sols va cedir tots els drets de la portada, sinó que m'ha regalat el quadre. Tot gràcies a l'Aldea Global que implica la xarxa. A l'Aldea Global de les xarxes, per a que després diguin que les xarxes no funcionen. No, les xarxes, si s'utilitzen correcta i adequadament i s'utilitzen amb ètica, funcionen molt bé i en aquests moments serveixen per a molt, perquè te donen eines gratuïtes i te poden posicionar en un lloc que no estaves abans, no? Però has de saber com funcionen i per a què valen. És com si te puges a un Ferrari, si no saps per, tu no saps que el Ferrari va a aquesta velocitat, t'estampes. Si tu no saps que en Twitter poses un tuit, ja a lo millor tu tens 5 seguidors, però si te retuiteja Rosa Maria Artal, per exemple, que és la que ha prologat el llibre i té 70.000 seguidors, són 70.000 persones que veuen el teu tuit. Aleshores, pensa-te un poquet abans de dir una barbaritat en Twitter. I hi ha alguns prous que han llegit el llibre per arribar a una segona edició. Sí. Una de les coses que a mi me fascina de la teua literatura, jo crec que, i és la meva opinió, t'ho he transmet moltes vegades, crec que has reinventat el gènere del dietari. Ah, sí? Sí, jo crec que has reinventat el gènere del dietari. Això que m'ho digues tu. No, però tu eres un lector molt... Però sobretot la gran força que tenen les imatges textuals. Sí. El fèmur, el sí del fèmur. Mis amigos que hem d'adoptar, que m'agraden molt. Los lacasitos, que també tens per ahí. Els polumbis, els bunyols, clar. Eixa metàfora fantàstica que és grapar-se el fetge. Ja. Això ja té vida pròpia, ja no és meu. Com te venen totes eixes imatges visuals? Jo sóc guionista. Ah, imatges textuals, però sí, que realment les fem en la ment i que poden passar perfectament. Sí, però jo, de sempre, de tota la vida, m'agrada molt jugar amb les paraules, m'agrada molt inventar-me coses, m'agrada molt extrapolar una cosa que val per això, donar-li un altre sentit, no? Buscar-li una altra utilitat, una altra funció. I de normal m'eix. De fet, sempre vaig en una llibreteta apuntant coses perquè sempre tinc coses de la quotidianitat, no? Que dius, ui, això... però dius això i dius, ah, això! Val, i ho apuntes, no? I després ho pots incloure en alguna temàtica que no té res a veure. Per exemple, Belén Hueso, que també eix en el llibre, ella sempre me conta que ella, un dels que li agrada molt és el de la troicatitis, perquè com d'una crema anticel·lulítica pots arribar a parlar de la troica, no? I de manera seriosa. Vull dir, que tu no estàs... que tu comences a llegir el post i dius, esta que s'ha posat una crema anticel·lulítica, que s'ha anat a l'Horta Nord, que tenia fred, que tenia calor, què m'està contant? I al final és una reflexió sobre la troica, sobre les retallades, sobre les decisions de l'Eurogrup, vull dir, que això per a mi és un joc, Manolo, per a mi és un joc. Jo tinc molta sort perquè en les presentacions la gent me ven moltes preguntes i me dona... Hem fet un club de lectura ja també i la gent ven moltes preguntes que a mi m'agrada molt contestar perquè continua aquest joc, no? Jo els ho dic, jo dic algun dia els que esteu així si li diuen algun fèmur, no? Perquè me doneu molt de material i perquè me fan interpretacions que a lo millor jo no les he fet. I això també enriqueix molt el llibre, no? Diu, és que jo quan escrius això he pensat i dic, veus? Mira, vinc una senyora meravellosa a la llibreria La Rosa, en Benimaclet, en tot el llibre, però ple de postis, però postis fins i tot de colors diferents, per temàtiques. I se me va quedar la frase que me va dir, te dono les gràcies per haver-me obrit finestres que jo no tenia obertes.
I jo li dic, mira, me la vaig apuntar perquè és una frase que me fa molt feliç, no? Perquè jo escric a casa i això, no? El que deies, tu estàs a casa escrivint i això és un acte molt solitari. Mm. Estàs tu, n'hi ha un teclat, ja, és les teues idees, però que això et puga arribar, com diu Saramago, que arriba a l'escriptura, que siga un pont per arribar a l'altra persona, i aquest feedback és real. És meravellós. Jo dic que el Femur... demostra que no és un treball tan solitari. No, no, és solitari al principi. I després, si tens la sort de que te llitgen, que és la sort que jo he tingut en aquest moment, perquè això és una sort, és un regal, se completa aquest cercle, no? És un... Ahir mateixa estava ahí en Soriano signant i vingui un senyor i se va quedar mirant la portada i jo vaig dur el meu fèmur de plàstic, perquè jo vaig sempre en el fèmur per ahí, i li dic, coneix el llibre? I me diu, no, m'ha cridat l'atenció el nom. Jo dic, si vol li explico de què va, se'l va endur. I li vaig dir, li vaig deixar el meu mail i si... I vull que me contestes. I si, sí, i fins i tot si no li agrada vull que m'ho diga. Pues per la Nella m'havia enviat un post perquè me va dir, per on comença? Jo li vaig dir, vostè què és? I me diu, soc advocat. Jo dic, comença per Corpus Femori, que és el blog més social. Diu, vale, ara estic acabant un, però després per la Nella va enviar un mail i me va dir que se l'havia llegit de tiro. Això és molt satisfactori. I que per on seguia? I li vas dir, ara se'n va a Sant Olaf, per a desengrassar un poquet. I això, clar, si l'ha comprat a migdia i per la Nella se l'ha llegit i té aquesta necessitat de contactar i de dir, vale, i ara per on seguís, que en este llibre que m'has dit que puc llegir-lo per on siga, no sé... La màgia de la literatura. Sí, és una màgia i és un plaer també. És un plaer escriure, però sobretot és un plaer haver arribat ací per haver llegit tantes coses diferents. Ens quedem en aquesta idea, el fèmur d'Eva, Fanny Grande, un plaer conversar amb tu en aquesta 50a edició de la Fira del Llibre, haver-nos portat aquesta preciosa obra d'art i que continuï. El fèmur o el que siga, però que continuï Fanny Grande comunicant-se amb els sectors. Moltíssimes gràcies i gràcies a la Fira del Llibre perquè enguany realment m'enduc ahir un trosset dels 50 anys per a casa. Gràcies, Manolo.